L'any 1925 jo encara no havia nascut. Això vol dir que, segons com es mira, molts dels fets que van passar aleshores no m'afecten, o m'afecten apenas. Renuncia, doncs, a narrar pel menut les foteses que m'han contat després. M'importa deixar dir que aquell any s'inaugurà la fàbrica. Això és rememorar persones que no solen esmentar mai a les cròniques. L'any 25 la fàbrica no era tan gran com ara. Això no obstant, ja està vingut. Un ventre que regula mitjançant subtilíssimes marees, perfectament indiferent, amorf, trepidant i sorrut, agressiu, diuen, i aquest mot, segons sembla, és un elogi. Pot ser per alguna escletxa s'hi filtraven microbis de tendresa i la gent de Pellasca se sentia estranyament amorosida i feble, capaç i tot d'estúpids sacrificis. Aquella gent vull evocar els que viuen encara, afeixorits dels anys, estòlics, i els altres, els que han mort a plena ruta d'aquests 40 anys llargs. Ells i no els altres, els que ostentosament estampen llur nom damunt la feina, ells són els únics herois d'aquesta història. Tants n'he tractats que els noms se m'acumulen i el record pren diverses fesomies, gestos diversos, veus també diverses. La Maria Carme, que morirà soltera, l'Isidre Freixas, en Cinto Filosa, la Joana Martínez, que es valia comunes i racons i s'arrugava a poc com s'arruguen les fulles, en Pep Saló, l'Agustí i la Nova. La Carmeta Escaler, que ara retira i avui t'has mal complert, ja treballava. I tants vivents o no, que formen un cos inert i pàl·lid a hores d'ara. Què es pot salvar del no-res en què viuen, si no és la veu dels seus d'algú que en parla? Al seu entorn la trista baluerna ha anat creixent i ronca poderosa, com una tribanella, la sirena barrina, i avui cervells i orelles, i esvalota ocellada que n'hi entre les branques dels marroners i dels pollans. No és fàcil fer eixir de l'oblit. Els que van viure en un destí d'oblit per tota paga. No és fàcil fer eixir de l'oblit. Els que van enronquir-se i esllomar-se, formiguejant desficiosos entre boscos hostils, de ferros i corretges enmig del gran soroll. I tanmateix la gesta d'ells, i no pas dels altres, configura aquest sòlid passar de sang calenta que em manté en constant estat d'alerta contra la defallença i la codícia. Des del meu temps els pense i els evoque, presents o absents, és en llurs esperances que em reconec. La fàbrica perduda no ha mudat gens en 40 anys, o apenas. Per això aquest esforç per sobreviure, cansat si es vol, però content hi ha dies entre vidres glaçats, portes barrades, enmig del gran soroll, el gran soroll que a voltes em fa pervocar mots, a ells el dedique, en ells el sent, i per ells vull que siga fecund i reptador, i alhora tendre. Cal que des d'ara llur nom senyoregen les feixugues parets. D'ells vull parlar en parlar de la gent d'ara. D'ells vull parlar. Sense ells jo no existeix. Que no sempre el poema s'organitza entorn d'una subtil regolfada de conceptes. Ara puc dir que avui hem entrat
enterrat la Soledad González, que feia 17 anys que netejava les comunes de la fàbrica i un any escàs que s'havia jubilat perquè les cames ja no la servaven. De res no servirà que li dediqui aquest poema. I si dic que cantava mentre feia la feina, no faig sinó negar fets sense importància. La Soledad González no havia mai oblidat el seu poble, a Extremadura, i deia que les glans que durant anys havia compartit amb els pobres que guardava eren de bon menjar i alimentoses. Avui seria fàcil estimar meravelles. La Soledad l'havien foragitat del seu poble en acabar la guerra. Tot el que es perd per sempre. Vosaltres, jo, la Soledad González. Acta de naixement. Així ja el Joan Fuster va morir com va viure, sense ganes. Ja que afirma, i les seves raons tindrà, que l'home és un ésser contingent. Per la meva part, només puc dir que si jo no existia, caldria inventar-me, ja que és advocat, o mestre, o poeta, o bisbe, o llaurador. La meva professió, en canvi, és de ser Joan Fuster. I coneixeu el cèlebre aforisme grec. Joan Fuster és la mesura de totes les coses. Propugna la suspicàcia metòdica, però encara que no dubta qui vol, sinó qui pot. Les persones que, com jo, són pràcticament escèptiques, estem condemnades a trobar bé tot allò que fan els altres i a suportar que sempre hi hagi algú que troba malament tot allò que fem. Per això, no és que m'agrada dir, és que no tinc dret a parlar amb un altre pronom personal. A mi l'alcohol em fa més comprensiu. Punt de meditació. En aquest precís moment, milions i milions de persones forniquen de pensament, de paraula o d'obra. Els milions restants esperen la seva oportunitat, encara que hi ha qui badalla quan fa l'amor. Reflexió de Quaresma. La carn és trista, diuen tots els moralismes. És trista, sí, però ja no ho sap. Els únics plaers que no defrauden mai són els imprevistos. Una persona que ens estima és un perill permanent. De la discussió naix la llum. I efectivament, cadascú sol quedar-se amb les mateixes conviccions que tenia abans de discutir, però més clares. Definició possible de la filosofia, l'art d'agafar la vaca pels collons. Un pensament sistemàtic, vull dir, sense contradiccions internes, sempre tindrà el desavantatge de no poder resoldre la seva contradicció amb la vida.
no sols la riquesa de pensament d'una persona, sinó també la seva complexitat de matisos sentimentals depenen del lèxic que domina i dels seus recursos sintàctics. Pensem i sentim en la mesura en què ens ho permet la nostra llengua. Per això, en els papers íntims que no ha de llegir ningú, és on hem de procurar especialment de no fer faltes d'ortografia. Dormir també és esperada. Tot i que la cara que fem quan estem dormint és involuntària, no se'ns ha de tenir en compte. Perquè una cosa arribi a emocionar-nos del tot, cal que contingui una certa dosi de vulgaritat. En realitat, si bé es considera, resulta que els poetes importants s'han limitat sempre a fer versos a la lluna. En art, com en qualsevol altra activitat, convé imitar mentre sigui possible. Només quan no hi haja més remei resulta tolerable de ser original. Moltes vegades busquem l'èxit, una mena qualsevol d'èxit, fins i tot el més absurd, perquè no hem pogut arribar a ser feliços. El gran artista és, tota la seva vida, un aplicat aprenent de si mateix. Il·lustres, doctrinaris, donen per cert que els genolls de l'home estan fets només o fonamentalment perquè s'agenolli. Com és d'esperar, d'això en dedueixen severes teories polítiques i religioses. La idea de justícia és la més corrosiva que ha inventat l'home. Amb ella gosa plantar cara a Déu, revoltar la societat i assassinar el seu veí, però cal reconèixer que sense ella no fora sinó una trista víctima objecte. Sovint ho oblidem, però no és gens clar que les víctimes de la injustícia hagin de ser necessàriament justes. De vegades, per amor a la justícia, acabem defensant un criminal contra un altre criminal. Sembla estrany que l'home hagi tardat tant a inventar els museus. Les grans butaques confortables, les vacances, el tango i tantes altres coses que no tenen res a veure amb el progrés de la ciència. Potser és que som uns animals tan intel·ligents, no som uns animals tan intel·ligents com volen fer-nos creure. Totes les banderes són igual de capcioses. Fieu-vos més dels abanderats que no dels colors. Hi ha moltes formes de patriotisme que no són sinó mera xenofòbia, i com que l'estranger sol ser el seu tort patriota del seu país, la col·lisió resulta fatal. Tota xenofòbia contesta una altra xenofòbia, ja que tots som estrangers per algú. Si cobres, existeixes. Però els pobres els diners són un misteri. Per això es mantenen pobres. Qui paga mana. La història i l'experiència demostren almenys que qui mana cobra. Manar és cobrar, entre altres coses, clar. En la societat anomenada de consum no plou, ni neva, ni fa sol. Sempre és primavera en el Corte Inglés.
És un deure dels joves espantar sistemàticament els vells, ni que només siga per evitar que s'adormen del tot. Cal fomentar l'objecció de consciència, i no sols contra la guerra, sinó també, o sobretot, contra certes formes de democràcia no desertes. Revela, si pots, esclar. Contra el bé i contra el mal, contra les pretensions de l'un i de l'altre, només tenim una defensa: la ironia. L'odi, en efecte, és dolç. I és dolç de sentir-se la sang rodona i grisa com una dent, i veure's els dits l'un sobre l'altre o sobre la paraula, i veure un mort dins la sal i l'ombra concedida, i els fills que repeteixen a punt d'ésser convertit en hàbit. L'odi suposa una suprema deferència envers el món, envers aquest món amable, dilatat pel pànic. Odiar és dolç. Heu provat mai d'odiar un diumenge a la tarda? No és un mèrit odiar els que ens odien. Cal odiar lliurement, purament. La tarda dels diumenges us ofereix tota la vida. La tarda dels diumenges us ofereix les mosques, els papers i els himnes nacionals. Tots tenim l'odi a la punta del sexe, però no l'usem ni l'odi ni el sexe, sinó de pressa en la foscor d'un cinema o entrevermell. Jo us propase d'odiar a poc, triant-ne l'objecte, odiar delicadament, com aquell que es degolla, com qui evoca un horror sobre un poal, odiar el paisatge que és sempre igual, i les enciclopèdies, i la gaseosa que et poses en el vi, i la camisa i la jaqueta, i tu odia tu mateix, precepte saludable, que ets al capdavall, i això, un per dels déus. No et mereixen l'amor que volen que tingues, no et mereixen els altres, ni les bèsties protegides. Jo estimat, tots hem estimat, i després què? Post coitum tristatum. Després d'escriure un sonet d'homenatge, tristatum. Després de mi, el diluvi. Bon dia i bon odi. Acaba d'obrir l'espí. Ja sé quin és el perill, però necessita això. Saber quin costat és bo i què desespera el grill. En principi veig el pèl de les cames, de la rara de l'esternum i del nas. El meu pèl no el comprendràs, amor, que vius sota un vel. Tinc a la galta un error, tu no el comprendràs, amor. El bigoti em fa patir perquè em recordo que ahir vaig canviar de dolor. El cabell no és pèl, és pell. Nascuda sota el cervell arriba a tocar el cor. Si té pèls al cor és cor, i si no és un fàstic vell. El pèl que hi ha sota el braç il·lumina l'aigua ras. Jo m'aprecio aquest pèl, que ara aquí no el recel i tu mai no el comprendràs, com el pèl de l'entrecuix, el pèl de l'espatlla cruix quan arriba el mes de maig. Són 17.000 pèls i escaix d'un decímetre de gruix. Amor, els meus pèls són una molsa d'estels. Més ben dit, molsa de nit, que em té l'amor escondit i la car com sota un tel. Per a tu ja concebut, soc el pèl de la salut, soc un exquisit pèl dolç. La primavera en té molts, cada pèl té una virtut. De nord a sud, la claror. Sota la claror, l'amor. I en l'amor el punt marcat.
Aquest punt és indicat com a penyora d'honor. El sexe té el seu motiu, enllà del que l'home escriu, i enllà del que l'home vol, el sexe tot ho resol amb el seu envà de riu. Sexe en nivell del tissú, sexe en cotxe per a tu, sexe de folklore clar, sexe nocturn de ningú. T'adorem, sexe mut, establit amb pulcritud, conreats en peus potents, sexe sense compliment davant el cel caigut. T'adorem, sexe de sal, freda meva doctrinal, forma sagrada del vol, claraboia venial. El País Valencià no s'esgota en l'horta de València. Des de Morell a Oriol, el seu paisatge, en aspecte i en providència, canvia. Es contradiu i es diversifica incessantment. Passa de rude a clar, de ric a eixut. La València coneguda, la València dels vergers feraços, no és una València falsa, no cal dir, però és evidentment una València incompleta. En alguna comarca alacantina, per exemple, la mitjana pluviomètrica és sovint inferior a les certes regions del Sàhara. Però allò que la natura no donava ni dona de si, els homes hagueren ja de crear. Terreny mediocre, amb maresmes litorals i sequedat de l'ambient, foren un desafiament que els successius pobladors saberen acceptar sempre com un estímul. La lluita començà no se sap quan, i durant segles l'esforç ha progressat sense cedir fins avui mateix. Els aiguamolls es convertiren en camps d'arròs, i els arenys i les vessants pelades en atapills tarongelars. En aquesta tasca transformadora que significa un augment prodigiós de riquesa i vistositat, només s'han emprat enginy i braços. La intel·ligència i la tenacitat, posades a contribució en els regs artificials del País Valencià, ho diuen tot el llaurador. Mostren la talla de les seves millors virtuts. La mà de l'home ha transformat quilòmetres i quilòmetres quadrats d'armor, de vinya i d'olivera en densos i abarrotats tarongerars. El clima, ni els rius ni el sol no ens predestinaven a una agricultura de gran potencial, si la tenim és per obra exclusiva d'una tenacitat secular, tossuda i encertada de la nostra gent. I a pesar d'aquesta empenta o capacitat de treball, pocs valencians, hi deu haver, que no s'hagin preguntat alguna vegada qui són i per què són com són. Cada circumstància crítica, cultural, política, social, ens aboca i ens acula indefectiblement a un sol i mateix punt, a fer-nos qüestió de la nostra existència com a poble. El valencià, quan pensa en la seva identitat de poble, és incert, present que no és carn ni peix. És evident que hi ha hagut un conjunt de factors externs que poden penetrar de manera poderosa en la vida d'un poble. Les violències infligides des de fora, invasions militars o pacífiques, adulteració cultural, tenen sempre efectes decisius sobre la salut d'una comunitat. Per això, els valencians hem de defensar-nos com a poble, i per plantejar tot això no tinc una altra autoritat que la d'haver-me apassionat fins a l'obsessió per la vida i el destí del meu poble. Però el patriotisme lacrimosa m'irrita i tampoc no m'entusiasma el nacionalisme. Més d'un cop ho he dit i dit. A tot estirar soc nacionalista només en la mesura que m'obliguen a ser-ho, l'indispensable i prou. Perquè, ben mirat, ningú no és nacionalista si no enfront un altre nacionalisme per evitar, senzillament, l'oprobio o la submissió.
D'això que jo escric, proses divagatòries oscil·lants entre la ironia i la bona fe. Els experts solen dir-ne assaig. I l'assaig literari no és més que un intent, una provatura. El poema i la novel·la, el tractat, la metafísica i el drama, en tant que obres acabades ja són alguna cosa més. L'assaig, en canvi, no acaba mai. Es redueix al simple fet de pensar. L'assaig es resigna a ser humanísticament provisional, subjecte continu a rectificació, contradient-se estons, cautelós o atrevit. L'assaig és sobretot esperança. I això que esperem obtenir de nosaltres en escriure un assaig és un esforç de comprensió envers els homes, les coses, els fets i el temps. I aquesta ha de ser una operació perpètua, reiterativa, insaciable. Cal començar de nou a cada instant amb una excusa o una altra. I això que esperem obtenir de nosaltres en escriure un assaig, esperem obtenir-ho també de tots vosaltres. De pares pobres i armilles soles, a molt honor vindria al món. Un món humil, més no mesquí. Recordo encara la casa clara on jo naixia. Precari el pis tenia una cuina, amb una pica de pedra vella i una finestra. Després hi havia la galeria i aquella barra que tant m'agrada sempre evocar. I un coloment. Plàcides prades de les teulades, el paisatge honren estables, comuns, corrals i funerals, per fer mesquí, també algun pi, i cociols d'alegres flors, clavells, geranis, roses intactes i fulles magres. Al menjador, molta claror, ben poc més. Per les parets, unes pintures de criatures inesperades, donzelles llargues, de llargs cabells, mariners, rebelertes, cines, remotes illes, ocells i barques, estranyes cants. M'excitaria la fantasia aquell mural càndid i estrany. Tinc la nostàlgia d'aquella casa, del món aquell. Què havíem de fer? El cobertor de randa suavíssim, el perolet amb vedella i verdures, el cast amor que governa les coses, el polió, els pins de la vesprada, el gòdere, la cadira del pare, el menjaré una ala de pollastre, el davantal del pulcre de la cuina, el mal de cap, les nits d'hivern humides, el foc encès, la conca entre les cames. Passava el temps com el vol dels coloms. Bon dia, grapadaires, campidots i llet, sabó dentífic. Bon dia, normalitat o hostilitat de ràgil, volum de merda que ha mullat a mi. Bon dia, veïna, que tornes del mercat. Aquesta bona merda, saonada i fràgil, dona ganes d'invitar a sucar-hi tot el veïnat. Ens vam parir en merda i d'altres amenitats semblants. I el nostre darrer acte, el darrera voluntat, serà també una cagada gratuïta. Uns oïts. Amb quina assossegada majestat arriben els crepuscles a les coses. Amb quina mormila cada cosa, tot deixa d'ésser, però acompanyadament no tinga res fora la nit. Els èlitres, l'arròs,
les enlairades grades, aquestes pobres gents que mengen les anguiles amb aquella elegància ancestral, me n'aniria amb elles. Venies d'una llarga família de forners, i a tu t'agradaria ser forner com els teus i entrar a feixos i llenya, de pinassa en el forn, i anar a fer el rent en caure el dia, i a mitja nit anar al forn per a pastar, creuar amb una ràpida ganiveta la pasta, escombrar lentament, prendre-li foc al forn, ficar el cap al forn, fer-li créixer el foc o fer-li minvar, i després pujar a l'alcavor aquell dormir. I després deixar caure el pa, aquell pa, cruixidor i alegre, a les paneres, tripular el forn, fer-li créixer el foc o fer-li minvar. Tu series forner com ho foren els teus i al costat del teu pare aprengueres l'ofici, nit a nit, dia a dia. I ara entens la ignorància. Una amarga ignorància treu el pi davant amb aquell ràpid senyal de ganiveta que no pots oblidar. Allò que més t'agrada, d'on et venen els versos, els arraps de la carn, aquells dies, quan entraves els feixos de llenya, de pinassa en el forn. No podia faltar el vi damunt la taula. Una solemnitat, un ritus que venia des de la nit febril de la caverna. El vi begut en casa a l'hora de menjar s'oficiava lentament i greument. Parla del vi dels pobres, begut solemnement. Un rosegó de pa, un tros de ceba crua i un got de vi solemne. Parla del vi dels pobres, begut solemnement. El vi del sosteniment, de la fam, la ràbia, el vi dels sacrificis, el vi de l'esperança, l'esperança rompuda, plantar cara a la vida. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru, pimentó torrat tallat en tires. Canta llavors estreny, raona amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat que el desgracia, sinó amb aquella carn mullar que té en llevar-li la crosta socarrada. Les posa dins del plat entongades incitants, l'enrame d'oli cru, amb un pessic de sal, com fan els pobres, amb l'oli. I després agafa un tros de pimentó, l'enlaire debidament, eucarísticament, de vegades arriba l'èxtasi a l'orgasme, cloca els ulls i me'l fot, i agafaria una guitarra com aquell home del cantó, i em compraria un tros de pa. Me'l menjaria a poc en un jardí, mirant els arbres, el gran amor de les parelles. Hi ha dies que un es posa tendre, hi ha dies que un es posa tendre. I són dies improductius perquè vol creure i contemplar la vida, la ciutat, les famílies, tot allò que és, fou o pot ser. És un melic sentimental, però després vingué la guerra, els camions més grans que ha vist, tots els soldats buscaven dones, continuaven el camí, si és que tenien algun camí, com tants i tants el continuen, com tu, com l'altre, com aquell, tots anem a ninguna banda, i no anem a ninguna banda i diguem sols unes paraules constantment i estúpidament. Tassos, acords espessos, conveniències, referències, en tot cas, unes al·lusions, i agafaria una guitarra com aquell home del cantó.
parat en aquell cantó, un cantó de la ciutat, parat al cap del carrer, ell era un home parat. No sabia on venia i no tenia on anar. I en arribar al cantó es va quedar. Passaven i ell es mirava, parelles d'enamorats, agafats de la cintura, agafats en un abraç, passaven infants i dones que tornaven del mercat i l'home no s'hi movia, perquè era l'home parat. Llums que s'apaguen i encenen la fira de la ciutat i en el rostre d'aquell home una amarga dignitat. Si de vegades plorava, ningú no el veia plorar, ningú res no li advertia ni veia l'home parat. Es feia un arbre de pena, es feia un arbre d'espant allí al cantó del carrer, ple d'orgull i humilitat, i algú va avisar l'alcalde, i l'alcalde un concejal, i el concejal els que duien la grua municipal, com qui lleva un monument d'un carrer de la ciutat. Varen endur-se una nit l'home parat. Com qui lleva un monument d'un carrer de la ciutat, varen endur-se una nit l'home parat. Ara que no m'escolten, puc parlar francament. Com hi ha el fill sense els pares i els pares sense el fill, i xilles al cinema amb les cames obertes i una manta a les cuixes i el rosari en família, i el peó que es mata caent des d'un andany, i l'home que fa el pa, com hi ha els tramviaris que treballen la nit de cap d'any, i els raig de les piques, i a l'ascensor amb un brut groguenc esperant, mentrestant la portera s'emborratxa de vi i pixa per l'escala, i el marit està fent amb la dona del metge, i els tramvies terribles amb l'enrenou dels ferros, mentrestant la portera va pixant per l'escala i tocant a les portes amb un col de mamella, i el fill de la de l'arpa que s'ha mort fa 3 dies plora i encén un ciri, i posa el ciri en l'ampolla i contenta la Loren. Llavors la Suïssa crida pel passadís, i el cosí l'esqueix brandant el que l'obre, i la xica que es gita més aviat que mai, un fred com una mà, li puja per les cuixes i amistat que pensa que té el cul més petit, i els veïns que s'han mort els 2 intoxicats l'altre dia, i la dona i la filla no tenen ganes de menjar res i ploren com de rates, i el cosí de la Suïssa que dorme brutalment, el canelobre encès, el covecol encès, el cofre encès i tot el pis encès mentre està en la portera, va pixant per l'escala, i el marit no pot més, i la dona del metge se'n va llegar al metge i li diu: fill de puta, i se'l pica entre cames i tot es pega foc. I la nena que plora sola a la porteria, i les descripcions obscenes dels comuns, i el cranc rebotant per tots els escalons. Ara que no m'escolten, puc parlar francament, però no puc dir el teu nom. No puc dir el teu nom. Esvelta, tendra, càlida. Tinc el desig de tu. Tinc el desig de tu. Tinc el desig de tu. No és un desig tan sols sexual, conjugal. És el desig del riu, del llençol i la brossa. És el desig de l'aire, del cel, del cànter, del pitxer i l'argila. És un instint de terra, de ser i ser del tot, plenament, tenir pàtria i una terra lliure, lluminosa i alta. No hi havia València dos canvis que les teus. Dolçament de record amb els ulls plens de llàgrimes, amb una teranyina de llàgrimes als ulls. On ets? On són les teues cames tan adorables? Recorre l'albereda, aquells llocs familiars, creua les ulls, evoca les baranes del riu. No hi havia
teus cames com les teues, com si anasses per l'aigua. Entre una aigua invisible venies pel carrer, la carn, graciosa i fresca com un cànter de serra, i jo t'evoque dreta sobre les teues cames. Carrer avall venies entre els solars, els fills, els infants que jugaven en el gir de l'escola, la dona que replegava la roba del terret, l'home recomponia lentament un rellotge mentre un amic parlava dels seus anys de presó per coses de la guerra. Tu venies solemne, amb més solemnitat que el crepuscle, amb una dignitat que el crepuscle rebia de tu solo, tota la majestat amada del crepuscle, naixí per a guardar-te, per veure com venies. Jo vivia, aleshores, com no havia viscut, viu adamicament entre objectes sorpresos en ben deliciosa elementalitat. Els àlbers, el silenci dels amants, el crepuscle, l'amor, tot l'amor, la sorpresa, la glòria, o si voleu la festa dels sentits ballant entorn de l'ànima, ballant damunt la brossa la llum de la lluna. No hi hagué un antic regne de València d'amor com aquell, com el nostre, la gran fúria del viure. Visca València, visca! Ho acaba de llegir el diari. Ahir mateix vas morir. D'això en fa 4 segles, esclar. Ahir, però, que ho hauríem de celebrar d'alguna manera. Per exemple, beber. No és que jo crega que la mort d'algú, la teua o la meua, haja de ser celebrada, ni bevent ni recitant absoltes, ni en cap altra ornamentació fusiva, perquè morir-se a fi de comptes és una cosa literalment ignominiosa. Tu ja m'entens, no? Però cal que et commemorem. És un costum que les persones cultes han establert, no sé ben bé per què. Pot ser per passar l'estona, pot ser per impietat, o per justificar-se la cultura i fer-nos veure com hi llemosí del teu llibre que venen més o menys de l'alm, inclites ser l'acadèmia que l'home s'inglites, o fora discret desfillar-se en bons. Ells ho faran al seu estil, amb temes discursos, amb tesis doctorals, amb cerimònies cartilaginoses o trossos de pedra. Hi ha res més trist que una tesi doctoral. Fes el favor de dir-me-ho. Som nosaltres que ens agradem, nosaltres, la posteritat necròfila, necròfaga, canora. De fet, les tesis doctorals no me serveixen i encara puc seduixer el cul, concretament culs doctorats. Alguns, tanmateix, jo, i d'altres com jo, estic segur, gent oscura i domiciliària, optem per recordar-te amb un glob de vi, amb l'acte solemne de descordar-nos la bragueta i pixar el fotre a continuació, o amb un dinaràs, d'aquells que per tu anomenem pantagruèlics, o rient. Sembrar un sacrilegi, sens dubte, això d'aplicar una rialla, un sufragi de l'ànima d'un difunt, i no, puc ser que arregle prop de l'home, som lectors teus. Lectors desinteressats, superflus, grisos. No ens acostem als teus escrits o vidres amb malícia de filòleg, ni a fer exercicis segurament acrobàtics de literatura comparada. Et llegim i et riem. Tu vas inaugurar una nova mena de riure dins l'àrea de la civilització occidental i cristiana. Ens sentim ferocment humans quan la practiquem. A més, a sota hi ha una lliçó. Vive, joier! Ben mirat, aquesta seria l'única forma de viure com Déu mana. Hem de viure com tu ens aconselles. L'home que és en última instància. Una fisiologia que riu. El ventre i el baix ventre no tenen orelles.
o més aviat les tenen molt fines. Hi ha, per un costat, la qüestió dels dos ventres, la gloriosa, múltiple, calumniada, concupiscència permanent i astuta. I a damunt el fet de poder riure. Riure és una exclusiva de la raó. Quan redactaves les teves històries, tal vegada paties de gota, o tenies una pròspera infecció a l'estómac, tal vegada. Quan redactaves les teves històries, ja tenies una pròspera úlcera a l'estómac o bé el fetge se t'insolentava. I, òbviament, la teva capacitat venèria havia disminuït moltíssim, tant que ja no era sinó pura il·lusió de l'esperit i, malgrat tot, feies estampar allò de vi, i feies propaganda de la taula i del llit, i ens convidaves a riure, ens hi convides, obligues a burlar-nos de tot, fem riure els homes. Un pou, les dicotiledònies, l'aigua ras, un cuc, 1000 cucs, el cafès, els diamants, la dispèpsia de les vaques, no fan riure. Com no fan riure la mar, les seccions còniques ni en general els protozoos. No ens en riem ni sabrien com fer-ho nosaltres, sí. Es fem riure els uns als altres. Jo de tu de mi, ell de tots. Ric ergo soc home. El rot, el pet, l'ejaculació, l'afectuós estímul de l'alcohol, però igualment el reuma, la ciàtica, les malversacions cardíaques formen part de la condició humana. En la teua època, posem per cas, encara no s'havia inventat l'aspirina, ni tants productes enigmàticament benefactors com avui tenim al nostre abast. Un simple mal de queixal, una alada migranya. Quan tu vivies devien ser tot un problema. I no diguem ja els altres suplicis amb què ens obsequia la inflexible deterioració del nostre cos. Tu ploraves de tant en tant, amb llàgrimes ocents, no? Però continuem perquè ells hi són, els altres. Els enemics de la carn, els enemics del món, i valga l'eufemisme, els enemics del dimoni tancaven i barraven totes les portes, les del roc, les del pet, les de la curació, i tu vas plantar-los cara, ho barrejaves tot les coses de la teua època que t'apassionaven tant com a mi les meues. Ara què hi penses? Has considerat que la teua escriptura estava condemnada a no ser de fàcil tràmit en la societat postindustrial semidesanalfabetitzada o desanalfabetitzada del tot? T'has fet vell, Messier, Ovidi, Montllor. T'has fet tan vell tu que de sobte els teus llibres se'ns presenten com una tètrica hipòtesi senil. Per a viure joier no serà imprescindible ser joves. És possible que sí, que això siga la clau del problema. No m'atrevisc a suposar-ho. En tot cas, sempre hi som atents per a riure, i de riure en llibertat, que és com s'ha de riure. La veritat és que temen a tu, Ovidi Montllor, temen la decocció de la teua rialla i et tenen mig prohibit, o prohibit del tot, ets pols. T'has convertit en la pols que et predeia. Polvo, ceniza, nada. Pensa que com a màxim ets objecte de bibliofília o de tesis doctorals. Per això avui, en obrir el diari i advertir que cal honorar-te pel centenari, que cal honorar-te en el dia i l'hora en què vas deixar de ser un home per esdevenir cadàver o cantimplora, decideix dedicar-te a una elegia. Això que ara escric en ratlles desiguals, precipitades, arbitràries, deu ser una elegia. Ja he perdut l'hàbit de convencionar versos, però no importa. I si no són versos, tant se me'n dona. I els escric amb l'ampolla al costat, com tu volies, com tu volies.
generacions i generacions en petites dosis, d'ús modestos, ocults, compradors de llibres, t'han llegit i han begut un got, una copa en la teua memòria. No t'hem dedicat l'alegria d'un dinar o d'un orgasme, perquè en aquestes circumstàncies ningú no pensa sinó en la victòria o en la resistència dels ventres, però quan dinem hi ets tu així mateix quan fem jugar el sexe, tu l'anti-Sard, l'anti-Joyce, l'anti-Lawrence, l'anti-Miller, tu el jocund geògraf de la verga, l'amable advocat de totes les necessitats corporals, de cagar-hi tu tens ben guanyada la nostra devoció, amics, bevem, vivem joier. El dolor et fou una saviesa, tocares els murs enderrocats entre les oliveres, els núvols de pols, les vinyes socarrades. Vares sentir el temps en un grapà de cendra, però no pots dir res. De vegades dius, gràcies, amb un gest a la mà potser et posar a servir. Veus el port, el vaixell, aquest cel, aquest mar. Tu tens la saviesa pregona del dolor, vens des de l'enderroc, d'una pols, d'un país. Demà te n'aniràs a qualsevol banda. Clar país i ara, volen oscur, elements oscurs de tenebrosa lletra, i el fang funest amb baralles i plets, molt presentets a la meva memòria. Per sempre duc tatuat, no la pell com fan els mariners, sinó el mateix incert tel del meu cor. No tornaré altra vegada a veure. Lamente molt el teu present polèmic. No puc fer res més que pregar per tu. Me la mamaven fins al cep, tenien tota la boca plena i amb la llengua iniciaven moviments i et van exposar més blava que altre cop. Llavors te la vaig traure i respiraves i altre cop retornaves i me la mamaves fins que ja extenuada desistires, no podies més i pel forat darrere ben agafada la barana et vaig iniciar la penetració que fou penosa, dolorosa, lenta. Jo boc els pèls de l'entreculls pegant cols a les teues rodonors invictes. Oh, gluta de pèls i de nacre. Ja vi secrets on enfonsava la meva boca i la meva llengua. Penetraves gesmius i jo t'estremia amb la teva boca. Una i altra vegada llepava el teu cau secret, clítoris, tendre, casta, ajagut al teu llit, agafant les mans al cap, per tal que no deixes la pràctica dolça. Tu, que faràs per tenir ara. Deixarem així, perquè ens cal un preservatiu. És bon perquè canta. Això és bo. El rei ja està. Flax. Llançat. Còmode. Sense dignitat en la teua derrota, com un peixot impotent, cansadament humà, i això que tens al semen que a mi em manca, i encara llenes de fiscós i peculadís com jo mateix, però d'altra manera després del brusc combat feroç. Foscos amants, fosca breda de mans, navegant entre tanta brutícia, res no ho sé. I en el combat d'amor, tot marit, pits, mugrons, boca, dents, tot s'hi va, lo deixes dir, humilment i en silenci, perquè potser ho llegiràs un dia, reconeixent una pena d'amor.
la teua mà petita dins la meva, en la foscor d'un carrer que ens estimàvem. Per tu, únicament per tu, vas retrobar l'encant d'un temps passat. Sabràs escoltar algun d'aquests mots els passos greus i cantelluts de la mort?